Deia, senyor president, que Déu-n'hi-do, que ha dedicat 39 minuts a respondre algunes qüestions que vostè i jo sabem que no obeeixen a la realitat. Gràcies. Li deia que algunes qüestions que vostè i jo sabem que no obeeixen a la realitat. El primer que li vull dir, senyor Mas, és que per molt que cridi, escolti, no tindrà més la raó. No tindrà més la raó. He notat una certa tensió. He notat una certa... No, vehemència no, però sí que he notat una certa crispació, no amb les formes, però sí que en el to. Miri, el primer que li vull dir és que jo estic molt orgullós de la feina que durant els darrers anys ha fet aquí la meva companya Alicia Sánchez Camacho. Ho dic perquè apuntava intentant donar-me una palmadeta a l'esquena, una patadeta amb ella. No, jo crec que ha fet una molt bona feina i intentarem seguir el mateix camí. Ha tocat diferents aspectes, tots ells importants, i m'hi referiré, encara que sigui de passada. Miri, ja està bé de repetir que Catalunya no pot gestionar els seus impostos, perquè no és veritat. En aquests moments Catalunya està gestionant el 50% de l'IRPF. Estem gestionant el 100% de l'IVA i ens queda el 50% directe. Aquesta és una realitat que vostès no poden negar, perquè és així. Per tant, deixin d'una vegada per totes el paper victimista i en funció dels ingressos, en funció de la capacitat normativa que tenim, dediquin-se d'una vegada per totes a governar Catalunya. Dediquin-se d'una vegada per totes a governar. Que fan falta més recursos econòmics, que fan falta més ingressos? Evidentment que sí, però si és que això no ho hem negat mai. No ho hem negat mai, senyor Mas. No hem negat mai que Catalunya necessita un millor sistema de finançament. Li vull recordar que aquest sistema de finançament de l'any 2009, vostè, senyor Mas, jo no sé si recordo vostè, exactament vostè, o algú dels seus companys de govern, va dir que era el millor sistema de finançament que podia tindre Catalunya. Això no ho ha dit un del PP. Escolti, això no ho ha dit algú del PP, això ho ha dit algú de Convergència. Sí, es va dir que era el millor sistema de finançament que podia tindre Catalunya. Però escolti'm, l'Iceta i vostès també. Però escolti'm que els digui una cosa, hem de millorar el sistema de finançament. Demano calma. Respectin el torn de paraula. Hem de millorar el sistema de finançament? Clar que sí. Però el que no pot ser, senyor Mas, i l'he dit a la meva primera intervenció, el que passa que vostè ha tornat a incidir sobre la reunió de l'any 2012 on vostè va anar a Moncloa a demanar un millor sistema de finançament per Catalunya, que diu que Mariano Rajoy li va tancar les portes i no li ha dit res. No. El president del govern el que li va dir és que en aquests moments no era quan es tenia que plantejar aquest nou sistema de finançament. Però és que per això, senyor Mas, no fa falta ser un gran estadista. És evident que en l'any 2012, recordem com estava aquest país en l'any 2012, encara que existís tota la voluntat del món, es podia millorar el sistema de finançament. El govern d'Espanya estava dedicat exclusivament a intentar treure aquest país de la bancarrota que ens havia deixat el Partit Socialista. És que aquesta és la realitat. I per què en aquests moments es pot plantejar dintre d'uns mesos, a la propera legislatura, un nou sistema de finançament? Per una raó molt senzilla. Perquè s'ha aconseguit, gràcies a la política econòmica que ha dut el govern d'Espanya, equilibrar les comptes. I això beneficia el govern d'Espanya, beneficia les comunitats autònomes i beneficien els ajuntaments. I al final, qui acaba notant aquestes millores gràcies a la política econòmica del govern d'Espanya és el conjunt de ciutadans, el conjunt d'homes i dones d'aquest
d'aquest país. Vostè deia, no, és que nosaltres no volem que ens donguin el FLA, nosaltres no necessitem el FLA, si ens governéssim nosaltres sols no necessitaríem el FLA. Escolti, jo no sé si vostè el necessitaria o no. El que és una evidència, senyor Mas, és que gràcies al Fons de Liquiditat Autonòmica del Govern d'Espanya, de la Generalitat de Catalunya i dels ajuntaments, han pogut cobrar i d'aquesta manera no han tingut que tancar els seus negocis en l'any 2012, en el 2013 i en el 2014. I del total de diners que es destinen per les comunitats autònomes per ajudar en situacions d'excepcionalitat com el que estem comentant, Catalunya s'ha emportat el 30% del total destinat al conjunt d'Espanya. És la mostra més evident que Espanya no estima Catalunya. Oi que sí? Que és la mostra més evident? Quan es destina a Catalunya el 30% del total dels ingressos, dels pagaments del Fons de Liquiditat Autonòmica, o sigui, que Espanya no estima a Catalunya. A mi em sembla que els arguments cauen per si sols. Apuntava també el candidat, el senyor Artur Mas, ha parlat del plebiscit i ha parlat d'una legitimitat. Jo li vull recordar, és cert, vostès en aquesta càmera tenen els independentistes majoria absoluta, és cert, però no és menys cert que en el carrer, a la societat, en els carrers, en els pobles de Catalunya, d'acord als resultats del passat mes de setembre, vostès no tenen una majoria social. No la té, senyor Mas. Vostè té una majoria de diputats independentistes, però no tenen una majoria social, perquè només han rebut el 36% del suport del conjunt del cens dels catalans. I aquest 36% a vostès no els autoritza a iniciar un procés de ruptura entre Catalunya i Espanya. Les repeteixo, con un 36% del censo electoral, ustedes no tienen autoridad moral ni autoridad política para iniciar un proceso de ruptura entre Cataluña y el resto de España. Porque 2 de cada 3 catalanes no les siguen. Y estos datos son indiscutibles. Y como son indiscutibles, usted no puede negar esta evidencia. Usted señalaba, contestando a una referencia que he hecho, que en las dictaduras también se convocan referéndums. ¿Es verdad? Lo he dicho y lo mantengo. En Cuba se convocan referéndums, aquí cuando había la dictadura de Franco también se convocaban referéndums, pero ¿sabe cuál es la diferencia? Que en democracia estos referéndums se convocan de acuerdo con la legalidad y de acuerdo con las leyes, cosa que usted no ha hecho. Cosa que usted no ha hecho, porque usted no tiene capacidad para convocar un referéndum para iniciar un proceso de ruptura entre Cataluña y el resto de España. Y como no tiene esta capacidad, usted no tiene la autoridad para llevarlo a cabo. Seguramente en cualquier otro régimen político que no sea la democracia, sus pretensiones se podrían llevar a cabo. No atender a la legalidad, no atender al Estado de Derecho y hacer lo que uno considera oportuno. Y si las leyes me gustan, las acepto, y si las leyes no me gustan, me las salto a la torera. ¿Qué es lo que usted está haciendo, señor Mas? ¿Qué es lo que usted está haciendo? Y con esa actitud está poniendo en riesgo la estabilidad ya no tan solo política, sino social y económica de Cataluña y del conjunto de España. Y esta és una realitat que se niega a reconocer. Ha parlat de la situació política a nivell internacional. Ha dit que el govern d'Espanya miri si el que està passant a Catalunya és important. Deia vostè que han anat a veure a tothom, a l'Obama i a no sé quantes persones més. Escolti'm, doncs sí, evidentment que és important.
Sí, senyor Mas, és important. I sap quina és la diferència entre el govern d'Espanya i el govern que vostè encapçala? Que mentre el govern d'Espanya, tots els governs, tots els països, totes les organitzacions com la ONU, Nacions Unides, li donen la raó i deixen molt clar que el procés cap a la independència, el procés de la ruptura que vostè vol iniciar és totalment inviable, vostè es farta d'enviar cartes als primers ministres que ningú li contesta, a obrir ambaixades que ningú a nivell internacional li fa cas, i aquesta és la realitat. Són les dues realitats. Mentre el govern d'Espanya rep el suport internacional, a vostè no li fa cas absolutament ningú. Ha apuntat també que jo no sé, en algun moment, jo crec que vostè, quan s'ha posat a cridar i tal, ha confós que estava debatint amb el president del govern. Jo no sóc el president del govern i em parlava és que el govern d'Espanya ha incomplert el 95%, ha incomplert el seu programa. No, mira, el govern d'Espanya ha complert el 95% del seu programa. I escolti, perdó, i a l'inici de la legislatura van tindre que pujar impostos, sí, per salvar aquest país de caure en la quiebra econòmica. I gràcies a mesures com aquestes i al sacrifici de milions i milions d'homes i de dones, de famílies i d'emprenedors i d'empreses, el país s'ha pogut salvar. I en aquests moments que hi ha estabilitat econòmica, senyor Mas, s'han pogut baixar els impostos en dues ocasions i s'ha baixat l'IRPF en dues ocasions. Jo tinc que fer molta memòria, però molta memòria per recordar algun moment en què el seu govern hagi rebaixat els impostos als catalans. Perquè si no em sembla, si no vaig errat, si no vaig equivocat, i si vaig equivocat em corregeix, l'última vegada que aquí a Catalunya el seu govern ha tret algun impost ha estat l'impost de successions i de donacions, que va ser gràcies a l'acord que va haver-hi amb el Partit Popular de Catalunya. I que quan hem deixat d'arribar a aquest tipus d'acords, l'han tornat a recuperar. Això és la realitat. Aquesta és la realitat. I mentre el govern d'Espanya va baixant els impostos a mesura que es va produint la recuperació econòmica, el govern de Catalunya actua en direcció contrària. Més impostos per als catalans. I aquesta és la realitat, per molt que vostè es capfiqui en intentar-la canviar. Miri, com pot dir que el Partit Popular s'ha dedicat a sembrar la llavor de la discòrdia? Vostè se'n recorda, senyor Mas, en l'any 2006 qui va anar al notari per marginar un partit polític? ¿Se acuerda, señor Mas, en el año 2006 quién fue al notario para marginar al Partido Popular? ¿Eso no es crear discordia en contra de un partido democrático? ¿Con sinceridad? ¿Eso no es discordia? Esto lo ha hecho usted y su partido. Usted lo ha hecho usted y su partido. Esta es la realidad. No hay otra. Hi ha una evidència, i és que vostès s'han dedicat a buscar un enemic exterior de manera constant per intentar tapar les seves mancances com a govern de Catalunya, per intentar tapar la seva falta de credibilitat davant de la societat catalana. I clar que des del Partit Popular ens escoltem a tothom, més enllà que coincidim o no. Però, home, no em posi exemple d'actes, vostè parlava ara en política econòmica, no em posi exemples d'actes organitzades per associacions amb una afinitat molt clara cap a la independència. No, escolti'm, vostè m'ha dit que m'acompanyarà a mi amb actes i em portarà a determinats llocs, i jo l'acompanyaré a vostè. Jo l'acompanyaré a vostè a altres. I no ens anirem a veure associacions d'empresaris. Sap què? Ens anirem a veure petits emprenedors. Ens anirem a veure autònoms. Ens anirem a veure petites i mitjanes empreses. I que li expliquin, i vostè els hi explica, senyor Mas, que volem trencar Catalunya amb la resta d'Espanya, quan aquestes empreses, els principals clients, són d'Aragó, de València, de Múrcia, no són d'Estats Units, són d'aquestes comunitats, perquè com vostè sap, i jo sé que vostè ho sap, els principals clients de les empreses catalanes no són francesos, no són italians, són
clients d'Aragó, de València i de Múrcia. I amb aquestes empreses catalanes, senyor Mas, vostè va i els hi explica que hem de trencar Catalunya amb la resta d'Espanya. I veurà amb quina alegria el reben a vostè. Veurà amb quina alegria el reben a vostè. O quan parla d'inversions, escolti, com s'atreveix a fer referència a que l'Estat no inverteix en el Port de Barcelona quan són vostès els que estan aturant aquesta inversió? La del Port de Barcelona són vostès amb el tema de la línia del tren. L'estan aturant vostès, senyor Puig, l'estan aturant vostès. El que és l'ampliació en el Port de Barcelona. Ho estan aturant vostès, el govern del que vostès formen part. I saben que això és una realitat. I vostè aquí ha parlat de la manca d'inversió per part de l'Estat. Jo l'he recordat i deia, és que no sé que fa falta un AVE no sé on no hi ha gent, deia, de la resta d'Espanya. Ah, clar, això està molt bé. Quan Catalunya és la primera comunitat d'Espanya, la primera comunitat autònoma d'Espanya que té connectat per AVE les 4 capitals de província, està molt bé. No, vam ser els primers. Això està molt bé, dir que el reste d'Espanya no necessiten AVEs perquè no tenen gent. Com vol que no li caigui malament a la gent a la resta d'Espanya, si va dient això? No, perdoni que li digui. ¿Cómo quiere que no le caiga, que tenga un problema, señor Mas, de simpatía con el resto de España, cuando está diciendo que como Cataluña, gracias al gobierno del Partido Popular, está conectado por AVE en las 4 provincias, usted señala, acaba de decir, que en el resto de España, que para 4 que cogen el tren no les hace falta. Hombre, al igual que los catalanes tenemos derecho a tener AVE, también lo tienen los ciudadanos del resto de España. Me parece a mí. Por tanto, yo le pediría un poco de equilibrio. I de peatges, i també podem parlar de peatges, clar que sí. Vostè sap, consellera, quin és el peatge més car que hi ha en aquests moments als de Catalunya? Els de la Generalitat. Els que anem de la Generalitat, oi que sí? Oi que sí? Sí? Bueno, doncs ja està. Doncs escolti'm, els peatges més cars que hi ha a Catalunya són els de la Generalitat. Per tant, home, jo li recomano, consellera, que abans d'interpel·lar-me, que analitzi el que va dir perquè li he pogut contestar. Jo els hi puc contestar tots, Si em pregunten amb ordre, jo els hi contesto tots, però en principi em sembla que qui es presenta de candidat és el senyor Mas, però jo encantat de respondre a totes les interpel·lacions de la bancada independentista. A partir... Són independentistes o no? Sí, oi que sí? Però no he dit res. Sisplau, respectin el torn de paraules, que no és un diàleg. Gràcies, senyora presidenta. Ja l'he parlat que no té majoria social. Hi ha una cosa que va fer molta gràcia, senyor Mas. De debò, I que per això no fa falta ser president de la Generalitat. Diu, nosaltres volíem un millor sistema de finançament perquè no volíem fer retallades. Toma. Ni jo quan era alcalde, ni el govern d'Espanya. Com que hi ha una situació de crisi, tinc que fer ajustos, jo vull que altres em donin més diners perquè no vull que fer retallades. És que no vol ningú. O és que vostè vol donar a entendre que el govern d'Espanya ha disfrutat quan ha tingut que ajustar els seus pressupostos? Evidentment que no. Però la realitat econòmica d'aquest país i la realitat de la Unió Europea era la que era i ens obligava a tots a fer ajustos. I li tinc que dir que a Catalunya s'han fet alguns ajustos. I això li reconec. Ara, sí que vull insistir que em sembla que l'actitud que vostè ha tingut en els darrers anys em sembla tremendament insolidària des d'un punt de vista institucional i des d'un punt de vista de responsabilitat d'un dirigent polític. Altres qüestions que vostè ha assenyalat. Resulta curiós, ha començat fent referència en els que vol seduir, en els que vol enamorar, que són els 10 diputats i diputades de la CUP. I deia,
Jo ha vingut a dir, més o menys, jo vull que em votin, després ja veurem el que passa. Que em votin com? Bueno, que em votin la investidura. Pregunti-los si al final volen, si donaran suport als pressupostos. I apuntava, per què vostès estan disposats a donar suport a uns pressupostos en polítiques socials, econòmiques? Amigo, gratis total. Vostè vol que des del Partit Popular de Catalunya li donem suport a les polítiques econòmiques i fiscals, però amb la condició que no tinguin que renunciar a la seva aventura rupturista. Escolti, això no és sèrio? Això no és sèrio? Jo li dic, senyor Mas, vostè defugi, vostè renunciï a aquesta aventura, renunciï a trencar Catalunya de la resta d'Espanya i estic segur que aquí a la bancada d'aquest costat com a mínim estarem disposats tots a parlar perquè Catalunya surti d'aquesta situació. O potser es creu, senyor Mas, que aquells que pretén seduir, que són els de la CUP, els diputats independentistes, antisistema, es conformaran només donant-li suport i no influint en les polítiques econòmiques, socials o fiscals que marqui el govern que ells han permès investir? Anem a ser serios, anem a ser responsables. Això de debò que em preocupa. I ho he dit abans i li torno a repetir. Escolti, a mi un govern de Catalunya que depengui d'un partit antisistema, un partit que vol sortir de la Unió Europea, que vol sortir de l'euro, un partit estrafalari, em preocupa enormement. Em preocupa enormement i ho dic de manera molt clara. Per això, senyor Mas, després d'escoltar la seva intervenció, demano una mica de silenci, senyora presidenta. Sembla que hi ha silenci, senyor García Albiol. Gràcies, presidenta. Per això, senyor Mas, després d'escoltar la seva intervenció, li tinc a dir que és evident que vostè ha fet, amb l'actuació que està duent a terme i la intervenció que ha dut a terme al llarg d'aquests 2 dies, una esmena a la trajectòria històrica de Convergència i Unió. Vostè s'ha lamentat constantment de la feina feta, del que s'ha construït entre tots. Una part de la història d'aquesta construcció del país, doncs vostès hi han tingut un paper important i és evident, escoltant les seves intervencions, que en aquests moments fan una esmena sobre el mateix. Està amb la seva actuació trencant alguna cosa tan important com va ser el pacte constitucional que varen tirar endavant entre tots, entre els responsables polítics que havia en aquell moment en el nostre país. I ho està duent a terme per una aventura que vostè, jo i la major part dels que estem aquí sabem i tenim l'absolut convenciment que és perjudicial per als interessos de la immensa majoria de catalans. I vostè, en el seu fons més íntim, sap, senyor Mas, que això és així. Per tant, jo voldria acabar la meva rèplica o contrarèplica a la seva intervenció, a les seves afirmacions, dient-li que lamentem profundament el que hem escoltat tant durant el dia d'ahir com al llarg del dia d'avui, que nos produce tristeza y pena ver la situación política que estamos viviendo en estos momentos en Cataluña debido exclusivamente a la irresponsabilidad de un presidente y de un gobierno que se ha dedicado en exclusiva durante los últimos años a intentar fracturar, en intentar dividir, en intentar separar a la sociedad catalana entre buenos y malos. Y finalizo como he empezado, no repitiendo la intervención, el discurso de Abraham Lincoln, sino señalando
que lamentablemente hemos podido ver a lo largo de estos 2 últimos días, a lo largo de las últimas horas, cómo en Cataluña, en estos momentos, se presenta un candidato en donde su planteamiento, su base ideológico, su concepto de lo que tiene que ser el presente y el futuro de Cataluña están basados en 4 conceptos: su debilidad política, su sumisión a los radicales de la CUP, la mentira para buscar culpables en terceros y su odio a todo lo que representa España. Muchas gracias.